A veure, qui és el Josep? Josep és un home entranyable que s'ha fet, com molt bé dèieu, esperava més al pati que estudiar. Avui en dia es posen llibres d'autoajuda de moda, jo els recomano un, Padre Rico, Padre Pobre, on precisament parlen d'això, de la importància d'educar en uns valors que t'ajudin a créixer i pels quals l'escola és complement. Josep feia això, se complementava de l'escola, anava, aprenia tot el que li interessava, però al llarg de la seva vida ell ha fet el seu manual i no precisament un manual de supervivència. Ell ha construït per sobre de la seva humanitat tot allò en el que somiava. Aquí parla d'una il·lusió hecha realitat, el títol del llibre. Ell ha fet realitat tot allò que es va proposar. Això és importantíssim. Surs, no vas ni a un ESADE, no has fet cap màster, comences a treballar des del no res, pràcticament. Té un pare que era el que abans deien barber, perruquer, perruquer de barri, una professió honorable, això també ens uneix perquè el meu pare també ho era. I a partir d'aquí ell replanteja la professió i a poc, jo recordo que quan ens vam conèixer li donava més treball perquè tenia més pell, ara tinc menys, em faig la ratlla al mig, i en aquells moments xerràvem més perquè li donava més treball. Ara a la seva cadira xerrem una mica menys, però estarem d'acord les senyores i els senyors, perquè les perruqueries des de fa molts anys ja som bisecs, que aquesta cadira és la cadira gairebé a vegades del psiquiatre, però de l'amic. Comences a parlar, parles de tot, comences parlant del Barça, del futbol, que el Josep és un expert, però se parla de tot, fins i tot d'allò que et preocupa. I moltes vegades vam parlar de les il·lusions, de les ganes de fer. El Josep m'explicava coses, projectes, jo l'explicava els meus, coses bones, coses dolentes, les patien junts. Jo he tingut la sort en aquesta entranyable família de viure tot tipus de moments. Moments durs, l'amor de la seva mare, recordo, moments fantàstics, el casament de la seva filla, etc. Els naixements, tot. I això t'ajuda, te facilita les coses, però hi ha coses que mai t'expliques si no és quan comences a parlar per fer una cosa així. Jo havia coses que desconeixia. I llavors vas construint la història de l'amic sobre el desconeixement, que a poc t'entrega. I quan hem acabat el llibre, un llibre en el que parla d'un home fidel als seus amics, amic, molt amic dels seus amics, un home molt honrat, l'han fet ofertes, l'han fet, ha lluitat per la seva empresa, pels seus treballadors, doncs te n'adones que queda material per escriure bastant més. Jo ja l'he dit, li havia dit poc després de conèixer-nos, Josep, tu estàs predestinato, el que deien abans, estàs, eres carne de libro, però és que he vist que encara hi ha carn per fer més, per construir més, i pot ser fins i tot, mireu, bastant més interessant de lo que hi ha aquí, que és interessantíssim. A mi m'ha descobert moltes coses. Jo crec que s'ha equivocat de professió, per començar. I direu, què diu aquest? S'ha equivocat de professió? Els tenia que haver dedicat a fer la competència al Pere. Ja ho fa com a comentarista, però pocs culers hi ha que sàpiguen tant del Barça com ell. És un home, en fi, blaugrana total. Però el llibre també ho posa, no és enemic dels pericos. En absolut, l'agrada que els dos equips catalans estiguin cap amunt, sempre. I ara fins i tot m'atreviria a dir que una mica pateix pels pericos, perquè no estan passant un bon moment i hem d'ajudar-los. Josep, com deia, és un creador. És un creador, i no s'ha equivocat de professió, ha triat la que li corresponia. I quan me parlava de les seves idees, de les seves coses, quan per primera vegada van començar a parlar-me de la imatge integral, de tot allò, jo deia, ai, Dios meu, què em diu? Això és complicadíssim a veure. I com l'integra? Mira com se l'ha ocorregut tu fer tot això. I avui en dia, si algú vol presentar una imatge coherent en si mateix, té que passar pel Pons. És el que sap més. Ahir el tenim, aquí el teniu, a Esplugues.
un home d'Esplugues, que mai deixarà de ser d'Esplugues, no tingueu por, que s'estima Sant Just perquè viu allà, perquè se troba bé i perquè a més les rivalitats sanes, alcaldessa, alcalde, són bones i ajuden a construir molt més i molt millor. I això també el podeu veure i disfrutar-ho tots. Us recomano que mireu el llibre, que el mireu amb carinyo, que no el mireu literàriament, perquè un arriba on arriba. La història i la vida d'aquest home. Que si bé l'autor del llibre, Miguel Pérez Quintanilla, deia que la seva vida, el Josep, li sobren vivències i continguts, jo penso que a mi em faltarien moltes hores i molt temps per parlar d'en Josep Pons. No per la quantitat d'hores que ha estat amb ell, ni per la intensa vida que hàgim pogut conèixer-nos i viure'ns plegats, tampoc connectant de la seva vida, però sí que els pocs moments que ha estat a la seva perruqueria, al seu gabinet psicològic, mai millor definit, doncs han estat tan intensos que m'ha donat tants consells i m'ha expressat tant la seva amistat que difícilment això es pot oblidar. Jo me'n recordo, només ho vull assenyalar, perquè entenc després, amb el pas dels anys, que els amics continuen sent amics teus, que la gent et continua estimant i que tens aquesta capacitat tan gran de convocatòria que si bé quan vas crear els premis d'imatge a mi em sobtava que de cop i volta doncs deies, caram, la gent de Catalunya sí que coneixem el Josep, però i tota aquesta gent coneguda de Madrid que tothom va a rebre i a recollir el premi, quan habitualment tots sabem que aquestes persones que potser no coneixen aquí qui atorga el premi diuen, bé, moltes gràcies, ja vindrà algú en nom meu a recollir-lo. Jo me'n recordo que la primera vegada, Pere, que vam anar a recollir un premi d'ell, jo pensava, com pot ser que tingui aquesta capacitat de convocatòria un home que sense desmereixer té doncs, un centre en una localitat de Llobregat, amb molt de respecte, Esplugues, que n'ha obert a Cornellà, que en té també a Barcelona, amb el pas dels anys, mica en mica, quan el vas coneixent, ho vas entenent. I jo deia, recordo que quan vaig entrar a TV3, en aquells moments, a TV3 ho explico com a anècdota, curiosament, pel fet de ser una televisió, hi havia servei de maquillatge, però no hi havia servei de perruqueria. I jo arribava tan tranquil·la d'ella i vaig preguntar, i aquí qui ens pentina? I a mi em van dir, no, és que aquí t'has de pentinar tu. Vaig dir, jo què faig? I l'únic que em van dir és, mira, tu mateixa, hi ha un programa que es diu Àngel Casas Show. El presentador d'aquest programa, que es diu Àngel Casas, va a una perruqueria d'Esplugues que la porta un senyor que es diu Josep Pons. Com que et queda a prop de TV3, tu, si vols, vés-hi i comenta-li. Quina va ser la meva sorpresa en saber que després aquest senyor es va encarregar de portar tota la imatge del programa Àngel Casas Show, que per les seves mans, també ho explica en el llibre, han passat les persones més conegudes d'arreu del món, entre d'altres, doncs, i sense anar més lluny, i quedant-nos a casa, persones com el president de la Generalitat, la seva esposa, i moltes de les persones que som avui aquí. Josep, un plaer posar-me a les teves mans. Gràcies pels teus consells i, en fi, que per molts anys. I tinc moltes coses per dir, però ja te les diré en un altre moment. Jo sí que t'estimo. Ara sí, pots parlar. Gràcies.